por las noches nomás se le iba en puro llorar. Y dicen que no dormía, nomás se le iba en puro tomar. Y juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Tanto sufrió por ella que hasta en su muerte la fue llamando. Ay, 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 paloma. Ay, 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 no llores. Ay, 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 paloma. Paloma triste, muy de mañana le iba a cantar a la casita sola con sus puertitas de par en par. Y juran que esa paloma no es otra cosa más que su alma, que todavía la espera a que regrese la desdichada. Picasso reflecteix a les seves pintures tot el que sentia i vivia. L'amor constitueix la fita que delimita un estil i les característiques del següent. Cada vegada que l'artista s'enamora, canvia el seu estil pictòric. I en aquest sentit, una de les dones que van motivar, sens dubte, un canvi radical en el pintor va ser la ballarina russa Olga Koklova. Amb ella, Picasso entra de ple al món del classicisme i posa en pràctica tot el que ha après a l'Escola de Belles Arts. A finals de 1916 i a través de Cocteau, Picasso coneix l'empresari Sergei Diaghilev, que tenia un ballet molt conegut a tota Europa i als Estats Units i que era considerat un exemple d'originalitat i de modernitat. Diaghilev proposa a Picasso que treballi per ell en la decoració de Pagat, la seva propera estrena de ballet a París. I ell accepta col·laborar en els decorats i el vestuari. Picasso té unes idees sorprenents i noves per Parat. És meravellós, escrivia Eric Satie a Cocteau. El gener de 1917, als 35 anys, el pintor inicia la seva feina, que continuarà a Roma, on la companyia s'havia traslladat mentre feia la seva gira artística. Serà durant els assajos on Picasso coneixerà una espavilada ballarina del ballet de Diaghilev. Olga era bonica, però també ambiciosa, intransigent i tossuda. El seu rostre transmetia un aire de tristesa. Jean Cocteau els va presentar al camerino del teatre durant els assajos del ballet. Olga es va insinuar a Picasso oferint-li el seu generós escot. Va dir-li: «Soc Olga Koklova, neboda del tsar». La vella eslava havia decidit casar-se amb el ja ric i famós pintor. «Picasso està enamorat», escriuria Cocteau a la seva mare. Mm-hmm. Mm-hmm.
El 12 de juliol del 1918, Olga i Picasso es casen per l'Església i pel civil. Per complaure la bailarina, Picasso accedeix a casar-se pel ritual ortodox rus. Com a testimonis signen Max Jacob, Jean Cocteau i Apollinaire, els seus millors amics d'aleshores. Quan eren a l'església ortodoxa on s'anaven a celebrar la cerimònia, Max Jacob comenta a Apollinaire que el primer dels dos nuvis que trepitgi la catifa vermella després d'haver donat tres voltes obligades a l'altar dominarà a l'altre de per vida. Quan Apollinaire va voler avisar el seu amic ja era massa tard, perquè l'Olga, que coneixia aquella tradició, va fer mans i mànigues per ser la primera en trepitjar la catifa. L'any 1921, Olga dona llum al primer fill de Picasso, Paul. L'Olga, dominada per una mentalitat de dona rica, viu obsessionada per alternar amb l'alta societat parisenca, menyspreant els amics bohemis de Montmartre. La convivència posa de manifest la seva incompatibilitat personal. Picasso, en un context espiritual confós, en una lluita de sentiments contradictoris i lligat a un matrimoni que es va deteriorant, comença a expressar les seves revoltes interiors en la pintura, que va evolucionant cap al surrealisme. Olga era conscient que Picasso sortia amb altres dones, però no seria fins l'any 1935, quan li diuen que Magritte Hagués, jove amant de Picasso, des de 1929, està embarassada, que se separen definitivament. Olga mor el 1955 sense haver concedit mai el divorci a Picasso. François Gillot, molts anys després, relata així la gelosia d'Olga. L'Olga sempre estava a prop de nosaltres amenaçant-me i acusant-me d'haver-li robat el seu marit. Mai li vaig contestar perquè estava segura que l'única cosa que aconseguiria seria enrabiar-la encara més. La meva àvia no hi sentia gaire bé, però deia de tant en tant: "No entenc per què aquesta dona ens segueix a tot arreu." A la meva àvia, que ja estava descontenta per la situació en què jo em trobava, tampoc podia explicar-li que aquella dona era l'esposa de Pablo. I així van anar passant les setmanes, però la fúria d'Olga no donava senyals de apaivagar-se. M'esperava al costat de casa nostra fins que jo tornava de passejar amb el meu fill Claude. I mentre buscava les claus de la porta a la meva bossa, l'Olga s'acostava per dir-me: "Aquesta és la meva casa. El meu marit viu aquí." Un dia, que jo estava a la platja estirada sobre la sorra amb els braços estesos, l'Olga es va acostar per darrere i va començar a trepitjar-me les mans amb els seus talons alts. Quan en Pablo es va adonar del que estava passant, se li va escapar una gran riallada. Cada vegada que jo col·locava les meves mans cap enrere sobre la sorra, l'Olga s'acostava i me les trepitjava. Finalment, quan ja en vaig tenir prou, vaig agafar un peu de l'Olga i li vaig retorçar violentament, fent-la caure de cap per avall sobre la sorra. Va ser l'única vegada que vaig retornar-li les seves amabilitats. I la cosa va fer el seu efecte, perquè després d'aquell dia mai més va tornar a acostar-se a mi. Sens dubte és ella qui despertarà la força creadora que bategava en Pablo. També despertarà l'amant. El dissabte 8 de gener de 1927, gairebé a la vesprada, Pablo es fixa en una noia que veu a través d'un aparador a les galeries Lafayette. La segueix, amb una mirada, espera que surti i l'aborda amb el millor somriure. "Senyoreta, el vostre rostre és molt interessant. M'agradaria pintar el vostre retrat. Sento que junts farem grans coses." "Soc Picasso", diu a tall de presentació, tot assenyalant un voluminós llibre en xinès o japonès on es parla d'ell. "M'agradaria tornar-vos a veure. Us espero el proper dilluns a les 11 al metro de Saint-Lazare." Magritte Hagués ignora completament qui és el tal Picasso, però s'ha fixat en la seva bonica corbata vermella i negra, que ella conservarà tota la vida.
Antigament, les joves no llegíem els diaris. El nom de Picasso no significava res per a mi. El que sí que em va agradar era la seva corbata. Després, ell em va fascinar. Maguitaguer es fa cap a la cita i, en efecte, aquell senyor tan estrany l'està esperant. Hi vaig anar una mica per casualitat, perquè el seu somriure era agradable. Em va portar un cafè, esmorzar i després al seu estudi. Em va observar la meva silueta, va observar el meu rostre i després vaig anar-me'n. Em va dir, torneu demà. I després sempre era fins demà. Li vaig dir a la mare que estava treballant. Ella posa amb tota naturalitat al taller del carrer de la Boetí, on ningú no hi entra mai, ni tan sols Olga hi puja. No m'atrevia a mirar gaire, però hi havia un desgavell. Primer, Pablo la representa de forma clàssica. Li diu que ella li ha salvat la vida, cosa que Maguitaguer no acaba de comprendre. Encara no és major d'edat. Pablo ha de fer tot el possible per ocultar una relació que paralment és corrupció d'una menor. Malgrat la passió naixent, esperen el dia del 18è aniversari per consumar la relació. Pablo torna cada nit a la llar conjugal. L'Olga no fa preguntes. I tot i que les absències del marit són cada vegada més freqüents i les tornades més tardanes, ella s'acontenta amb un me'n vaig o amb un simple bona nit. Atès que torna, l'honor està salvat. Maguitaguer i Pablo passen junts les tardes al parc de Montsorís a l'espera de les notícies del lletrat Robert, que s'ocupa del divorci. Febrils i també preocupats, ja que l'embaràs segueix el seu curs. Maguitaguer dona llum a Maia el 5 de setembre de 1935. Pablo no pot reconèixer-la, la llei li impedeix. El procés de divorci s'empantana. Pablo ha deixat de treballar. Roman al costat de Maguitaguer i de la seva filla. Es quedava a casa meva tot el dia. Ell feia la bugada, els menjars, s'ocupava de la Maia, ho feia tot, excepte potser els llits. Fins i tot rentava els bolquers del bebè. El 29 de juny de 1935, un jutge dicta un manament de conciliació, de no conciliació, primera etapa del procés, i autoritza a Pablo a prosseguir amb la seva demanda de divorci. La guàrdia i custòdia de Paul és confiada a Olga. Poc després, un agent judicial es presenta al domicili conjugal per efectuar l'inventari dels béns ordenats pel jutge. Olga es desmaia. Siento la inmensa pena de tu extravío. Siento el dolor profundo de tu partida. Y lloro sin que sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras, tiene lágrimas negras como mi vida. Tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. El gener de 1936, a l'Edé Magot, Picasso es va fixar en una noia jove que seia a la taula del costat. La seva bellesa calmada i greu el va commoure. Un dia, en què estava vora seu al cafè, ella es va treure lentament els guants de llana negres brodats de floretes roses i mentre parlava es divertia llançant sobre la taula una navalleta entre els seus dits separats. De vegades fallava i es punxava la mà d'on sorgia una gota de sang. Pablo, fascinat, va demanar a la jove que li regalés els guants i ell els va guardar més tard en una vitrina del seu estudi on conservava els records més preuats. Brassai, que més tard va publicar les seves converses amb Picasso, narra una trobada en el mateix bistró. Ja s'havia fixat un altre dia en el rostre seriós i tens d'aquella jove d'ulls clars i mirada atenta d'ulls molt fixes, tant que de vegades resultava inquietant. Freqüentava l'entorn surrealista des de 1934.
Quan Picasso va tornar-la a veure en aquest mateix cafè acompanyada de Paul Éluard, que la coneixia, el poeta li va presentar. Dora Maar acabava d'entrar a la seva vida. Llorando por tu amor. Qui era Dora Maar? Es pregunta Josep Palau i Fabra. Quan més miro Dora Maar, menys la veig. Quan més penso en el seu destí, menys l'entenc. Potser això és el que ella volia, no deixar-se penetrar i restar per la posteritat un esfinx. Ho va aconseguir. Quan mirem una persona, hi ha sempre en el seu rostre o en la seva figura un detall que ens atreu més que els altres. L'única vegada que vaig parlar amb Dora Maar en el Café Fleur a París, el 1946, quan acabava de ser destronada, em va sorprendre d'ella el que em continua sorprenent encara avui, el seu front. El seu front era potent, però refractari, rebutjava la mirada. La duresa del seu front va ser perfectament copsada per Picasso, que en alguna ocasió fa que segueixi un traçat autònom trencat respecte a la resta del rostre. Per què Dora Maar, entre el cúmul de coses que posseïa de Picasso, no en va deixar unes quantes, els retrats, sobretot, per tal que fossin aplegades en un museu i perpetuar així els seus lligams amb l'artista? Potser sí que hauria estat demostrar una feblesa. En les seves fotografies del 1946, en tot cas, la seva imatge, malgrat la duresa del seu front, no pot dissimular una profunda tristesa. Les seves urpes, que Picasso també subratlla pintant-les de vermell, sang o de verd, verí, no semblen haver-li servit de gran cosa. Potser, després de tot, Dora Maar no va ser sinó un esfinx que es va deixar devorar per un altre esfinx. Yo estaba bien por un tiempo volviendo a sonreír. Luego anoche te vi, tu mano me tocó y el saludo de tu voz. Y hablé muy bien y tú, sin saber que he estado llorando por tu amor, llorando por tu amor, luego de tu adiós sentí todo. Sola y llorando, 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 sola y llorando. Nuix, com una nina patètica que inspira afecte i compassió, del tot innocent, sense càlcul ni premeditació, encarna la dona que necessitava Paul Éluard, llavors casat però separat de Gala, la seva primera esposa, per prosseguir el diàleg inútil de l'amor en la parella. L'apartament de Paul Éluard, situat a la primera planta de l'edifici, està ple de mobles antics, llibres i quadres. Nuix es queda extasiada. Ella és la primera en sentir l'enamorament al flanquejar el llindar del regne del poeta. Nuix, tan pobra ella que no ha anat a escola, o molt poc, que mai ha llegit llibres, es meravella de les obres d'art i els objectes de valor que barroten l'apartament del poeta. Expliquen que Paul va sentir compassió per aquesta jove tan desgraciada. Expliquen
que va aprendre a estimar-la a poc a poc. Duix, bella com una faraona de circ i de cafès plens de fum, tancada sobre un passat de cendres, de timidesa temerària, dominats pel fàstic i la violència trepitjada a la tendresa materna, malaltissa però amb nervis d'acer, ulls de porcellana verda, celles com traços de cal·ligrafia infantil i cabellera de niu de gavina. Et vaig amagar la veritat, fingint que jo em podia menjar el món. I ara que ja has descobert que em trenco en mil bocins quan bufa el vent, demano una treva, sisplau, saber-te lluny de mi em fa massa mal. Fes-me sentir diferent, ajuda'm a fingir que puc guanyar. Nuix, de Paul Éluard. Los sentimientos aparentes, la ligereza al acercarse, la cabellera de las caricias, sin recelos, sin sospechas. Tus ojos se entregan a lo que ven, vistos por lo que miran. Confianza de cristal, entre dos espejos, de noche unos ojos se pierden para unar vigilia y deseo. Dora Mar, reprimint amb prou feines els sanglots. No tenia absolutament res. Aquest matí mateix estava de molt bon humor. Hem parlat molta estona per telèfon. Hem quedat per anar a dinar juntes. Ha caigut de sobte. Ha perdut el coneixement. I en 3 hores tot s'ha acabat. Hemorràgia cerebral. Picasso repeteix amb veu trencada. La Nuix ha mort. Nuix Éluard ha mort. L'estimàvem tant. Éluard està a Suïssa. Li hem enviat un telegrama. La Nuix ho era tot per ell. Tot. Tot. La seva dona, amiga, secretària, l'àngel de la guarda. Fa un any em va dir: no em puc imaginar la vida sense Nuix. No puc pensar en la idea de perdre-la. No podria viure sense ella. És un cop terrible per ell. Vindrà la mort i els ulls m'arrencarà. Veuré llavors un altre firmament. 28 de novembre de 1946. No envejeceremos juntos, ha llegado el día de más. El tiempo se desborda. Mi amor tan leve cobra el peso de un suplicio. Suplicio, suplicio. Has muerto. Y esa palabra ha destruido todo para mí. Reina mi vida vegetal. El nada aumenta. El sombrío invierno y la nieve antigua de las tumbas. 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 Aurora en mí. 17 años siempre luminosos. Y la muerte entra en mí como en un molino. Como en un molino. Como en un molino. If you ever have to plan tomorrow west, travel my way,
take the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. Now you go through St. Louis, Joplin, Missouri, and Oklahoma City is my pretty. You'll see Amarillo, Gallup, New Mexico. Get your kicks on Route 66. Get your kicks on Route 66. Picasso no ha tenido a Lee Miller. Nush Eluard no ha tenido ni a Penrose ni a Man Ray. Lee no ha tenido ni a Picasso ni a Eluard. Eluard no ha tenido ni a Lee ni a Dora Maar. Pero sí ha tenido a Gala, que ha tenido a su vez a Max Ernst y a Dalí. Penrose no ha tenido ni a Nush, ni a Dora Maar, ni a Gala. Pero tiene a Lee, que es lo esencial. Get your kicks on Route 66. Picasso va anar a Anglaterra per participar a la conferència de pau d'inspiració comunista que s'hauria hagut de celebrar a Sheffield el novembre de 1950, però que el govern britànic va sabotejar. Durant la seva estada al país, els seus vells amics, Lee Miller i Roland Penrose, van ser els anfitrions perfectes, perquè van saber exactament com complaure Picasso, accentuant el caràcter anglès de tot el que l'envoltava. En un article publicat a Vogue, Miller va explicar la seva visita. Picasso no és només capaç de donar vida a la tela, al paper i al bronze, sinó que tot el que el té al voltant experimenta la seva màgica influència. El gesamí va florir, les enutjoses ortigues es van guarnir amb farbalans de gebre i fins i tot una muntanya de runa i teules partides va prendre una forma harmoniosa. Henry, el nostre toro, feia cabrioles i s'esbufava com una corista que busca feina. La Heather, la gossa de casa, que era grossa i tranquil·la, estava tan emocionada que es va fer pipí sobre la pell d'os de l'habitació dels convidats. Antoni, el nostre fill, que tenia 3 anys, estava entusiasmat. Picasso i ell es van fer molt amics, s'explicaven secrets, trobaven tresors de taranyines i tabelles de llegums, feien lluites i miraven quadres. En el vocabulari rudimentari de Toni, els termes pintura i Picasso eren sinònims, segurament perquè en Ronald i jo ens referíem al mateix quadre, ara com a pintura, ara com a Picasso. I perquè totes dues paraules comencen igual. Més tard va descobrir que Picasso era un home que, igual que el papa, igual que ell, feia pintures. Les lluites silencioses no existien. Picasso i Antoni s'esbatussaven, cridaven i xisclaven. A cada trobada, tant aquí com a França, la cosa anava més. Rialles, emboscades darrere els sofàs, toros que bramulaven, l'olé, olé d'aprovació. El grau de violència va passar de les torçades d'orella a les coces i finalment a les mossegades. Picasso va tornar a la mossegada amb ràbia, el mossegador mossegat. I trencar el silenci tens que es va fer i va dir: «Pensez, c'est le premier anglais que j'avais mordi». If you ever have to go to Motor West. Si Picasso fos aquí aquesta nit per saludar-vos amb una encaixada de mans, percebiríeu la seva força, allò que al segle XVIII el doctor Mesmer anomenava magnetisme animal. Els seus ulls negres i brillants han fascinat tothom qui l'ha conegut, ni que fos de vista. I qui l'ha conegut com a persona s'ha sentit poderosament colpit per la personalitat d'aquest home menut, efusiu i cordial, el nom del qual és sinònim de modernitat. Get your keys on Route 66. Get your keys on Route 66. Get your keys on Route 66. Durant el primer mes que vaig viure amb en Pablo, no vaig deixar mai la casa. La major part del temps estava a l'estudi veient-lo pintar i dibuixar.
Gairebé mai treballo en un sol model, però ja que ets aquí, potser que ho intenti, em va dir una tarda. Em va seure en un tamboret baix i ell va fer el mateix sobre un llarg banc verd, exactament igual que els que es veuen en tots els parcs de París. I agafant un gran bloc de dibuix, va esbossar per dues vegades el meu cap. Pablo va estudiar els resultats. Gens, va murmurar, això és molt dolent. I tot seguit va trencar tots dos dibuixos. Y una amapola me lo dijo ayer, que te voy a ver, que te voy a ver. Y un arco iris me pintó la piel para amanecer contigo. L'endemà va dir, serà millor que posis nua per mi. Quan em vaig treure tota la roba, em va col·locar a prop de l'entrada de l'estudi dempeus i amb els braços penjant a banda i banda del cos. Excepte el raig de llum diurna que es filtrava per les altes finestres a la meva dreta, tot l'estudi estava banyat per una claredat uniforme i somorta gairebé a vora de les ombres. En Pablo va estar-se dempeus, a uns 3 o 4 metres de distància, tibat i absent, sense tocar el llapis o el paper. Els seus ulls no van abandonar-me ni un segon. Em va semblar que havia transcorregut molt de temps. Finalment va dir, ara veig el que necessito fer, ja pots vestir-te i no hauràs de posar més. Quan vaig anar a recollir la meva roba, vaig constatar que havia estat en aquella posició immòbil durant una hora. L'endemà, Pablo va començar de memòria una col·lecció de dibuixos en els quals apareixia jo en aquella postura. També va fer una sèrie d'11 litografies del meu cap i en cadascuna d'elles va col·locar una diminuta piga sota el meu ull esquerre, dibuixant la meva cella dreta en forma d'accent circumflex. El mateix dia va començar a pintar el meu retrat, que es va arribar a conèixer sota el títol de la dona flor. Y una amapola me lo dijo ayer, que te voy a ver, que te voy a ver. Y un arco iris me pintó la piel para amanecer contigo. Li vaig preguntar si li molestava que jo el veiés treballar. De cap manera, va dir, estic segur que en realitat la teva presència em servirà d'ajuda, tot i que no necessito que posis. Y una amapola me lo dijo ayer, que te voy a ver, que te voy a ver. Originalment, la dona flor fou un retrat realista d'una dona asseguda. Jo seia sobre un tamboret africà, llarg i corbat, i Pablo em pintava de manera generalment realista. Després d'haver treballat una mica, deia... No és el teu estil. Un retrat realista no et representaria en absolut. Y un arco iris me pintó la piel para amanecer contigo. No et veig asseguda, deia. Tu no pertanys a la mena passiva. Només puc veure't dempeus. I començava a simplificar la meva figura allargant-la. Sobtadament va recordar que Matisse havia parlat de fer el meu retrat amb els cabells en verd. I Picasso es va sentir arrossegat per tal suggeriment. Matisse no és l'únic que pot pintar-te amb els cabells verds, assegurà. Des d'aquell moment, els cabells van prendre forma de fulla. I una vegada fet això, el retrat es va resoldre en un model floral simbòlic. Després va treballar sobre els pits amb el mateix ritme curvilini. Quan Pablo va acabar el retrat, semblava estar molt satisfet. Tots som animals en més o en menys mesura, va dir, i aproximadament les 3/4 parts de la raça humana en té aspecte. Però tu no. Tu no ets, tu ets com una planta que està creixent.
I ara em pregunto com se m'haurà ocorregut la idea que pots pertànyer al regne vegetal i no a l'animal. Mai no em vaig sentir impulsat a retratar ningú en aquesta forma. És estrany, veritat? Tot i que penso que és perfectament normal. Aquest quadre ets tu. Roseret de roses blanques, qui mos ho havia de dir? Tan amics com érem antes i que ara haguéssim de renyir. Si hem renyit, perquè hem renyit. Rosareta del cor meu, hem renyit per poca cosa. Tu fes teu, jo fes meu. Si la mà tornara tinta, ses muntanyes paper fi, t'escriuri a una carteta per l'amor que em fas patir. L'any 1952, Picasso va conèixer al taller de mà d'obra la jove Jacqueline Roque, qui durant gairebé dues dècades va ser la seva fidel companya i la seva musa i model principal. Jacqueline s'havia instal·lat no feia gaire a la Costa Blava amb la seva filla Cathy. Durant aquell hivern, Picasso va festejar amb Jacqueline i la seva relació va anar a més. Van anar-se'n a viure junts i van fer vida sobretot al sud de França. L'obra artística dels seus últims 20 anys reflecteix la felicitat que compartien i sobretot l'adoració que ella li tenia. Es van casar el 1961, l'any en què es van mudar al seu últim domicili i taller Notre-Dame-de-Vie a Mugins, que també quedava força a la vora de l'obrador de terrissa de Vallorís. En certa manera, la ceràmica va ser l'element clau de la relació entre Picasso i Jacqueline. L'activitat de Picasso en ceràmica va allargar-se tot el temps que van estar junts, és a dir, durant la resta de la seva vida. Jacqueline té el do de convertir-se en pintura a un nivell inimaginable. En ella hi ha aquest poder del qual el pintor s'alimenta. És una font natural. Està feta per això i es deixa fer. S'hi dedica i s'hi deixa la pell, sempre viva, sense posar mai. Conté aquesta multiplicitat seva. Va poblant Notre-Dame-de-Vie amb 100.000 potencialitats. Es va desplegant sense límits, ho envaeix tot. Esdevé tots els personatges. A les teles pren el lloc de totes les models de tots els pintors. Tots els retrats se li assemblen, encara que entre elles no s'assemblin pas. Tots els caps són el seu, n'hi ha mil de diferents. Tots els ulls són negres, tots els pits són rodons. Plouen jaquelins per tota la casa i mirem on mirem, ella ens fita. De vegades és gairebé un retrat, d'altres gens ni mica. És aquest nu immens o aquest nu delicat, aquest compendi de dona o aquest llarg discurs de feminitat. Se la veu asseguda, ajaguda, dreta, per tot arreu. Somia, pensa, juga. Durant aquests tres anys de la vida de Picasso, l'amor i la pintura s'han aparellat, s'han entremesclat. Aquesta producció desenfrenada de Jacqueline ha anat creixent dia rere dia, des dels retrats de Madame Zeta i la lectora de Mr. Picasso fins a les últimes models dels últims pintors de color viu. L'enorme vitalitat de l'artista es nodreix d'aquest rostre, que també és pintura i a l'inrevés.
És el càntic dels càntics de Notre Dame de Vie. Ella és llàgrima fàcil, és maleta i és màstil, i encandila les bèsties, és sospir i és tendència. Ella té pell d'estrelles, és pit roig i és barrera, és volant i és onada, també és fusta tallada. Ella es veu que s'arranca, és natura i és branca, és salai o és felina. Ella és plor que es desafina, és guspira que salta, és caliu i és esperança, és records d'una vida, és l'orgull d'una amiga. Los ojos de Picasso, a Jacqueline, que vive siempre dentro de los ojos del monstruo. Siempre es todo ojos. No te quita ojos. Se come las palabras con los ojos. Es el siete ojos. Es el 100.000 ojos en dos ojos. El gran mirón como un botón marrón y otro botón. El ojo de la cerradura por el que se ve la pintura. El que te abre bien los ojos cuando te muerde con los ojos. El ojo de la aguja que solo ensarta cuando dibuja. El que te clava con los ojos en un abrir y cerrar de ojos. El ojo avizor. Agresor. Abrasador. Inquisidor. El ojo amor. El ojo en vela. Centinela. Espuela. Candela. El que se revela y revela. No cierra los ojos. No baja los ojos. Te quita los ojos. Te arranca los ojos y te deja manco, te deja cojo. Luego te compone o te descompone. La nariz te quita, luego te la pone, después te la quita o te pone dos. Ojo que te espeta. Que te desjarreta. Te agranda las tetas. Te achica las tetas. Te hace la puñeta. Te levanta el culo. Te deja sin culo. Te vuelve un alambre. Te ensarta el estambre. Te ve del revés. Todo dividido. Tundido, partido. Cosido, raído. Zurcido, fluido. Ojos animales, letales, mortales, umbilicales. Ojos cataclismos. Temblor, terremoto, maremoto, abismo, flor. Ojos toro azul, ojos negro toro, ojos toro rojo, ojos. Son el con y el sin. Son el sin y el con. Con esto y sin esto. Traspuesto, opuestos. Crueles, molestos. El sumo y el resto. El mundo tranquilo pendía de un hilo. Él le partió el hilo. Y el desbarajuste de la gran baraja cortó con su filo su pincel navaja. Salta el mundo, vuela. Hecho añicos, canta, relincha, arde en velas, espanta. Afuera esos ojos. Quítenme esos ojos. ¿Quién trajo esos ojos? Yo quiero ser flor. Pero soy un pez. Yo quiero ser pez. Pero soy una manzana. Quiero ser sirena. Pero soy un gallo. Quiero ser la noche. Y soy la mañana. Mátenme esos ojos. Virojos. Pintojos. Ojos trapantojos. Aquí la matanza. Aquí la esperanza. El fusilamiento. El derrumbamiento. La paz, la bonanza. Ojo que remontó Platón. Ojo que salto hecho jarra. Ojo que giró paloma. Ojo que remontó cabra. Vivan esos ojos. Luz para esos ojos. Líneas y colores. Para esos dos ojos. Todo el amor para esos ojos. El cielo entero para esos ojos. El mar entero para esos ojos. La tierra entera para esos ojos. La eternidad. Para esos ojos.